Bé, com bé saps, ja ha sortit la convocatòria de les oposicions docents 2021. S'han convocat 1.500. 575 places, de les quals tu, amb que et quedis amb una, en tens suficient. La inscripció per poder-les dur a terme és del 8 de febrer a l'1 de març, els dos inclosos. Estigues atent a la llista d'admesos i exclosos per si de cas hi ha hagut algun problema i així tindràs 10 dies per poder fer les reclamacions. Passem directament a la data en què s'inicia el procés, el 19 de juny. Hauràs de presentar-te a la seu on faràs les proves amb la teva programació didàctica que entregaràs aquell dia i que, si vols, pots acompanyar també del mateix model en pendrive. I també del teu DNI, essencial per tot el procés, ja que te'l poden demanar en qualsevol moment. A partir d'aquí, el tribunal t'explicarà les normes i el calendari i et parlarà del tauler de l'aspirant per rebre notificacions. Això és molt important. S'iniciarà la primera prova a partir dels cognoms començats amb la lletra M. Et recordo que aquesta primera prova pot durar 35 minuts. Una part, la part A, és la defensa de la programació didàctica amb un màxim de 10 minuts per dedicar-t'hi. Els altres 15 seran la part B, la defensa de la unitat. Et recordo que en triaràs una d'entre 3, del mínim de 6 que pots haver fet en la teva programació. I més 10 minuts de preguntes a fer pel tribunal. La qualificació d'aquesta part és del 0 al 10 i s'aprova amb un 5. Pensa que té caràcter eliminatori. En cas de que vagis a la segona prova, fet que n'estic segur que serà així, iniciaràs la part A amb el supòsit pràctic. Serà la tria d'un supòsit entre 3 proposats i durarà 3 hores de desenvolupament. Pensa que podràs utilitzar el marc curricular però sense rebre cap anotació. Es llegirà davant del tribunal al cap d'uns dies i pensa que val el 70% del total de tota la segona prova. Part B d'aquesta segona prova, el tema la tria d'un entre 4, desenvolupament durant 2 hores i val un 30%. En els dos casos, en les dues parts, cal treure un mínim d'un 2,5 perquè es puguin ponderar. Finalment, mitjana aritmètica entre la primera i la segona prova. Es publica el llistat d'aprovades i d'aprovats de la primera fase. Com que serà que has passat en aquesta fase, arribaràs a la fase de concurs. Aquí se't demanaran els mèrits per poder al·legar i hauràs d'omplir el full d'autobarem. Finalment, se't farà un càlcul final i es publicarà la teva qualificació. A partir de quan seràs funcionari? A partir de setembre del 2022. Coses importantíssimes a tenir molt en compte. Programació didàctica, màxim de 70 pàgines. No s'inclou ni la portada, ni l'índex, ni la bibliografia. I pots afegir-hi 20 pàgines d'annexes. L'interlineat és de 1,5. La lletra Arial 11 punts sense comprimir, tot i que dintre de les taules la lletra pot ser de mida 9. L'interlineat, però, ha de ser el mateix. Una altra cosa important, programació didàctica i unitats, a dintre la defensa, quan les defensis, pots utilitzar un guió d'una pàgina per les dues cares. Aquest guió pot ser digital o en paper. Caldrà presentar les dues diapositives impreses en cas que sigui digital. En la defensa de la unitat, pots utilitzar qualsevol tipus de material que consideris oportú. Molt important que la programació didàctica inclogui tots els punts essencials descrits en la convocatòria. Per exemple, marc inclusiu, perspectiva de gènere o avaluació. Que tinguis molta sort.